Bona hora. Avui, des de la Biblioteca de Figueres, us proposem la lectura de Victòria, de Pau Miró. Pau Miró i Caparrós, Barcelona, 1974, actor, director i dramaturg. A la temporada teatral 2015-2016 s'estrena Victòria a la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya. Aquest mes hem gaudit de la posada en escena de Victòria Figueres de la mà de T4. Victòria ens trasllada a la postguerra de 1951. Barcelona, vaga dels tramvies. Mireu, per posar-vos en antecedents, us llegiré un tall d'un article de Néstor Luján, recollit en el llibre La Barcelona dels tramvies i altres textos. I diu així. L'1 de març de 1951 comença a Barcelona una vaga general d'usuaris de tramvies. Les causes d'aquesta vaga i del seu èxit cal buscar-les tant en la situació general del país com en una mesura concreta presa pel govern espanyol. D'una banda, una part majoritària de la població patia les conseqüències d'una política econòmica nefasta. Els polítics franquistes i el propi Franco s'escudaven en l'herència dels rojos, és a dir, dels perdedors de la Guerra Civil, per justificar l'estat general de frustració en què vivia el país. En realitat, però, la misèria era conseqüència directa de la política econòmica que Franco seguia, d'acord amb el nacionalisme miop que ell i el falangisme que sustentava assumien. Les xifres que Paul Preston dona en el seu llibre Franco, caudillo d'Espanya són, en aquest sentit, esfereïdores. El consum de carn per càpita a Espanya, a l'Espanya de l'any 1950, només era la meitat del que havia estat el 1926. I pel que fa a aquell mateix any, el consum de pa només arribava a la meitat del consum de 1936. Sobre aquesta situació de malestar generalitzat va caure com una bomba la decisió del Consell de Ministres de pujar el preu del bitllet del tramvia. Passava de 50 a 70 cèntims. La mesura només afectava Barcelona perquè a Madrid, després d'un seguit d'estira i arronses, el bitllet no només no s'havia pujat, sinó que a partir de l'1 de febrer costava 40 cèntims. La vaga de tramvies va començar a Barcelona, com dèiem, l'1 de març i el primer dia es van produir els incidents més greus. Els tramvies buits van ser apedregats per grups de manifestants i va haver corredisses i càrregues amb el resultat de la mort d'un nen a trets de pistola disparats per la policia. L'endemà, el boicot contra els tramvies encara és més unànime i així va continuar fins que el govern central va posar en marxa una doble mesura, enviar la Guàrdia Civil als carrers de Barcelona i suspendre la pujada del bitllet. I naturalment, ja des del primer dia havia començat la detenció de desenes de persones. El govern de Franco va atribuir la vaga a un complot comunista orquestat des de Moscou. Però, per si de cas, va destituir d'un sol cop els càrrecs polítics més importants de Barcelona. El governador civil, l'alcalde, el cap superior de policia i el delegat de sindicats, i un llarg etcètera. Després de la vaga de tramvies, la situació política canvia. En primer lloc, perquè les noves autoritats franquistes de Barcelona, i en especial el nou governador, Felipe Acedo, ja no són tan poc hàbils com els anteriors i practiquen amb eficàcia l'art de combinar el cop de bastó a través de la censura, per exemple, amb la pastanaga, propament als sectors més moderats del catalanisme, i en segon lloc perquè el període de feblesa del règim franquista que havia començat amb la fi de la Segona Guerra Mundial, quan fins i tot el germà de Franco, Nicolás, creia inevitable la restauració de la monarquia, s'estava a punt d'acabar a conseqüència de l'inici de la Guerra Freda. Franco deixaria oficialment d'estar aïllat
l'any 1953 amb la signatura de l'Acord de Col·laboració amb els Estats Units i del Concordat amb el Vaticà. Bé, ja estem en situació. Doncs tenim una protagonista que es diu Victòria, una vídua que torna a aixecar la barbaria que era del seu marit ara difunt, una barbaria on desfilen els clients i clientes, personatges de diferents ideologies que aportaran visions del que ha passat. Tindrem un repàs general que ens farà reviure els ets i uts de tot plegat. I com entomar el present i com veuen el futur. I recordeu que ens acompanyarà T4 i podrem comentar el text i la posada en escena. Tot plegat, un plaer que ens espera. Llegim teatre.